Amb el desenvolupament turístic que visqué Mallorca entorn de la dècada dels anys 60 del segle XX, anaren sorgint nous nuclis de població en el litoral de l'illa. A partir d'aquesta realitat sorgí la necessitat de crear nous llocs de culte i de trobada que poguessin atendre les necessitats d'unes creixents comunitats temporals o permanents. Situat a 4 quilòmetres del centre de la ciutat de Palma, Cala Major és un nucli residencial situat entre l'antiga colònia de Sant Agustí i el poblet de Gènova. Històricament, aquest indret formava part de la demarcació parroquial de Santa Creu i llavors de la Transfiguració del Senyor de Gènova, fins que el bisbe de Mallorca, Monsenyor Rafael Álvarez Lara, dins el seu pla de creació de noves parròquies, fins a 22 en total repartides per Palma i Part Forana, hi va erigir la nova parròquia de Santa Brígida de Suècia. És el 50 aniversari de l'erecció de la parròquia de Santa Brígida, que és en la que estem actualment. Jo sóc l'actual rector i també estem els missioners i dentes encarregats, missioners i missioneres de la parròquia. Es complirà el 16 de novembre el 50 aniversari de l'erecció i no va significar que aquí l'edifici, el culte va començar en aquell moment, no? Sinó començava en l'edifici Impala, que està Impala 4, que està aquí al costat, als baixos. Va estar fins que es va trobar en lloc, el terreno, i es va edificar, i el 77 va ser quan va començar. El decret d'erecció canònica fou signat en el Palau Episcopal de Mallorca dia 16 de novembre de 1970, nombrant a mossèn Josep Noguera i Arrom com a primer rector. Durant aquest rectorat es gestionà la compra del solar on ara s'hi aixeca el complex parroquial. L'any 74 se va fer la compra-venta d'aquest solar per 1.500.000 pessetes i l'any 77 poden dir que se va acabar les obres d'aquest nou temple. Aquest temple està projectat per l'arquitecte Bartomeu Blanc Carrió. La titular de la parròquia és Santa Brígida, una titular molt poc comuna, ja que a Mallorca no n'hi ha cap dedicada més en aquesta santa, no? Per què dedicada a Santa Brígida? Doncs molt senzill, perquè ens va arribar una dita d'uns veïnats i d'uns feligresos que una de les senyores que va col·laborar en l'edificació d'aquesta parròquia era una veïnada que no havia Brígida, d'aquí el nom de la titular. La planta del temple té certes aparences amb un amfiteatre captant tota l'atenció des de qualsevol punt envers el presbiteri. És d'estil modern, i amb pocs elements que la caracteritzen, ja siguin un crucifix, una Mare de Déu, els viacrucis, els diferents creus, i amb això ho podem tenir tot, no? Al tractar-se d'un temple modern, la parròquia no compta amb grans retaules ni grans imatges artístiques, sinó comptam amb una imatge del Sant Crist que presideix el presbiteri, obra de Francesc Aguiló, i al seu costat la Mare de Déu sostenint el nin, obra de Remigia Caubet. El proper diumenge, dia 15 de novembre, es celebrarà una missa per celebrar el 50 aniversari de la parròquia de Santa Brígida amb les mesures higièniques i d'aforament limitat. Com ho celebrarem? Pues, hem previst diverses coses, inclús una publicació de Francisco Mestres, que ha fet amb molt de deteniment, que explica tot, no? Perquè quedi endavant què ha passat aquí. La parròquia de Santa Brígida vol ser, a dia d'avui, un cementer on s'hi produeixin veritables llavors de fe i d'esperança enmig de les urbanitzacions de Cala Major i del món.